Polígons petroquímics, polígon nord i polígon sud, que en diem. A on se centra ara mateix els principals problemes? Doncs el polígon nord. Polígon nord... Bé, nosaltres avui aquí hem vingut a exposar molts conflictes que ara mateix tenim oberts al Camp de Tarragona, tals com per exemple doncs, el Barcelona Wall, casos com per exemple doncs, la química, en tots els casos de contaminació de l'aire i afectacions sobre la salut a les persones, casos també com el cas del Castor, com el cas de Flix amb l'empresa Aircross, també casos com les diferents canteres que hi ha obertes en molts municipis al Baix Camp, que veiem que són casos molt locals, però que tenen una repercussió més gran, tals com els casos que estan passant aquí. Nosaltres venim una mica sobre el tema de la incineradora de Juneda, el projecte d'incineradora d'una planta una antiga planta de biomassa a partir de purins que es vol reconvertir en planta incineradora a la zona de Juneda. Aquesta és una de les reivindicacions de ja fa temps i en general també ajudar a totes les reivindicacions que hi hagi de totes les plataformes a nivell de Terres de Ponent respecte al tema de l'ús de les terres de Ponent com a abocador de tota Catalunya. Això no ho podem permetre. Nosaltres som, jo vinc representant el GPEC és un grup ecologista del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, i en principi el que venim a fer aquí és a donar recolzament a una iniciativa com aquesta, no? La nostra feina allà on estem doncs és per una part la denúncia ambiental, no?, de totes les agressions que es facin sobre el territori, que bàsicament són doncs, tota la indústria química, residus tant aeris com del sol. L'altra tasca que fem és doncs, educació ambiental, educació als nens i també a la gent gran, no?, perquè la gent vagi agafant una mica de consciència de tot el que és respectar el medi ambient, que al fi i al cap doncs, és el que a nosaltres ens interessa, no? La nostra problemàtica, i per això som avui aquí a la Figuerosa, juntament amb molta altra gent, és perquè tenim dues problemàtiques que fan que la gent doncs, del Lluçanès doncs, visquem una mica doncs, preocupats. Una d'elles és la planta de compostatge que ja fa més de 20 anys que existeix a la nostra comarca, que està situada a Sant Martí del Bars. És una planta de compostatge que rep residus de depuradora i que provoca molt malestar, sobretot a la població de Santa Creu de Juglars, pel tema de les pudors i pel tema de la contaminació que suposem que aquesta planta a nivell d'olors i a nivell doncs, atmosfèric provoca. I l'altra problemàtica molt gran és arrel d'aquesta doncs, proliferació de l'augment de cabana porcina en zones vulnerables. El Lluçanès és una zona vulnerable i paradoxalment doncs, han aparegut macrogranges de grans empreses que fa que han augmentat doncs, el número de porcs i per tant el número de purí i per tant a la comarca el número d'excedent de purí que fa que això es reparteixi malament al territori. I nosaltres al Lluçanès com a zona perifèrica d'Osona doncs, rebem molt d'aquest purí excedent d'Osona. Nosaltres volíem relacionar el que està passant dels purins i de la ramaderia intensiva i tal amb el tema del TTIP i de les agroindústries. Volíem relacionar-lo. Nosaltres pensem que si s'aprovés el TTIP o el CETA, que és el que s'aprovarà primer, les agroindústries colonitzaran Europa, que ara a Espanya no ben bé, però al resta d'Europa, a Alemanya, per exemple, els transgènics estan prohibits, per exemple. I també relacionar-les amb el tipus d'indústria que es vol implantar, que s'està implantant, però que es vol implantar més fortament, i és això el que volíem parlar. A Osona tenim molts problemes, però avui venim a explicar el tema de model ramader. Osona és ja històricament una de les comarques més contaminades de Catalunya. Ara mateix tenim un excedent del 60% de purins i portem més de 20 anys de lluita amb aquest tema. I venim a explicar això i ens agradaria sortir amb una aliança a nivell de Catalunya, perquè el que està passant aquí avui demostra que no és un problema de comarques aïllades, sinó que és un problema a nivell català. Per tant, hem de buscar la solució a nivell de Catalunya.
De fet, la nostra problemàtica concreta del poble, que és un poble molt petit, de 90 habitants o 90 empadronats, que no hi viuen tanta gent, és que es volen fer una macroganja en una zona que és vulnerable i a més vulnerada ja, que la quantitat de nitrats sobrepassa des de fa molts anys, diríem, el permès. I inclús l'any 2000 vam quedar-nos sense aigua potable i vam haver de fer un altre pou nou amb el cost que això portava, i ara s'estan controlant, diríem, el tema. Sí, i on volen fer la granja, que és, ja diem, és, a més, una zona paradisíaca del poble, que es diuen els Estanyets, i que hi ha una riera al costat que es diu la Pallingarda, per això el nom de Salvem la Pallingarda. Aquesta riera, pensem que si ja es fa la granja, aquesta riera quedarà malmesa. I els Estanyets, es diuen Estanyets, perquè a sota hi ha, bueno, hi havia estanys que han sigut dessecats fa un segle i mig, però que l'aqüífer està molt superficial i està completament, diríem, vulnerat. Si allà es fa una granja, doncs quedaria, diríem, tot malmès. I nosaltres lluitem per això, i ens hem ajuntat també ens vam a l'Empordà, perquè l'Empordà té, a l'Alt Empordà té molts problemes de moltes granges. Hi ha 34 municipis de l'Alt Empordà sense tenir aigua potable. I actualment hi ha 20 i pico, 23 o 24 granges de nova construcció o ampliacions, que per això estem lluitant. Hem anat a veure a tots els polítics haguts i per haver, hem anat al Parlament, hem estat en totes les comissions dels partits dintre del Parlament, hem anat a veure el conseller Rull, hem anat a veure agricultura, etc, etc, i ara seguim fins a arribar, suposo que arribarem a Brussel·les, perquè el més important és la salut. Em sembla que no és un problema de veure com ho fan o com ho deixen de fer, ja és un problema de salut, i salut s'hi ha de posar-hi.